Bona part dels efectius que composen els cossos d'emergència que operen a tot el País Valencià compten amb un planter composat per efectius que porten molts anys formant part d'ells. Un fet que suposa que l'edat mitjana entre els efectius dels cossos que requereixen una bona condició física, com els bombers, hagin fet palès en els darrers temps el seu malestar davant del que consideren com una davallada en la qualitat del servei que presten. Ara, altre col·lectiu d'emergències ha reclamat més atenció per acabar amb els seus problemes. Es tracta dels agents mediambientals, un cos encarregat de vetllar per les condicions de les zones naturals, molt abundants a l'interior de la cantí, on operen desenes d'ells. Però l'edat mitjana del cos, que també s'encarrega de vigilar l'estat dels mons, investigar les causes d'incendi i inclús donar suport en la seva extinció, es situa per damunt dels 50 anys en tres quartes parts dels seus integrants. Per als representants del cos, les tasques de CAM han de ser dutes a terme per personal més jove, pel que han reivindicat davant dels diputats autonòmics de la zona un rejoveniment del cos. Per a solucionar el problema i prestar un millor servei, els agents mediambientals reclamen la contractació de 80 nous efectius, alguns d'ells destinats a l'Alcollà, el Comtat i la Folla de Castella. Altre dels cossos d'emergència que reclama més atenció i millores és la policia local d'Alcoi, que ha rebutjat les millores oferides per l'Ajuntament. Segons els representants del cos de seguretat d'Alcollà, els 140.000 euros destinats a millores anunciats pel regidor de personal d'Alcollà, Alberto Velda, suposen un augment mínim dins de la mateixa partida de l'any anterior, el 70% de la qual anirà destinada a mantenir instal·lacions i material. És per això pel que han demanat la convocatòria urgent de la mesa de negociació, que ha d'abordar el tema per a donar solució a un conflicte enquistat des de fa anys al sí de la policia alcoiana. La proposta de l'Ajuntament en quant als salaris dels agents dista molt de la proposada pels representants sindicals del cos, pel que es podrien repetir les manifestacions i concentracions dels agents en els darrers plenaris municipals.